Hola, ¿qué tal? Gracias por estar ahí, por acompañarnos un día más en este test de Magazine Ateliers Afor, este más en el Hotel RH Bairena Spa de la Platja de Gandia, en primerísima línea de la platja. Avui estarem molt prop d'ací perquè hem visitat el local on Paco Orihuel, una persona molt lligada des de fa molt de temps directament amb la falla del Grau, té instal·lades unes maquetes fantàstiques. Són verdaderes obres d'art. Les podem visitar durant estos dies de falles al seu local. Hem acudit allí per a veure les més de 30 maquetes que té exposades en aquesta planta baixa. Com diem, són catedrals, palaus, també està, com no, l'Ajuntament de València, l'Ajuntament de Gandia, la col·legiata de la ciutat ducal. Fa no més de 4 anys que va començar a treballar amb un únic material, el suro, evidentment, després pintura. Així és que els apetís visitar les maquetes de catedrals, d'esglésies, de palaus, d'ajuntaments, de Paco Orihuel, així, en el Grau, anem allà. Esta que veuen és la primera maqueta que va realitzar. És la catedral de Sant Basilio de Moscú, en Rússia. I esta és la catedral de Santa Maria de Mallorca, en la qual està treballant ara mateixa. Li diuen Paco Orihuel, té 78 anys i és grauero de tota la vida, molt relacionat directament a la falla del Grau, d'aquest districte marítim on estem ara mateixa. Este és el local on estan exposades més de 30 maquetes que ha realitzat en menys de 4 anys. Són de suro, és el material que utilitza. Anem a parlar amb ell perquè aquesta magnífica exposició la podem visitar des del 13 fins al dia 20 de març, durant els dies de falles. Aprofitar que venen a veure els monuments del Grau, veure la falla del Grau i, per què no, aquestes meravelles. Està així amb nosaltres. Paco Orihuel, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, grauero de tota la vida, relacionat directament a la falla del Grau. Així està la prova, perquè vostè ha format part de la falla durant molt de temps, no? Bueno, jo porto ja més de 50 anys a la falla, he fet assegut de tot, ha sigut 14 anys president, la meva filla és un fallera major també infantil de Gandia, o sigui que porta, ja t'he dit, més de 50 anys. Pràcticament tota la vida. Paco, deia jo al principi, fa moments, que en més de 4 anys vas començar aquesta afició a realitzar aquestes maquetes? Doncs sí, perquè nosaltres hem entès un grupet de 4.000 fem les falletes. Les menudes, fins que vas començar ja el corxo, i ahir ja no vam poder seguir nosaltres. De quin material utilitzaves? Perquè nosaltres abans anàvem, alquilàvem els moldes i en cartó fèiem la falleta. I així anàvem a estar des de l'any 80 fins fa 4 dies fent la falleta del Grau. Una volta va vindre ja el corxo, que ja no vam poder nosaltres, ja tiraven en ell, doncs ens dedicarem a fer els engalaments de carrer, que és una cosa que sí, va tindre molt d'èxit, en el Grau s'ha fet uns engalaments molt grans, i abans de la pandèmia va tindre la desgràcia que va faltar un dels quatre de nosaltres, ens va trencar l'ànim ja de fer-lo, i llavors la meva il·lusió era fer coses, llavors em vaig agarrar a fer maquetes. Bueno, així veiem les primeres maquetes, Paco, que era, clar, calia cridar l'atenció i, clar, les catedrals de la zona de Rússia. Aquestes són de les primeres que va realitzar, veritat? Les primeres que va realitzar va ser una de Rússia i els de Disney, que, per cert, es regalava a les falleres de la falla, reines, i al president, i vaig un any, va fer unes quantes d'aquestes. I a raïs d'ahir ja dic, ja que estic agarrat vaig a fer maquetes. Vaig a seguir, no? A fer maquetes. No era precisament que em dedicava a fer maquetes de catedrals, sinó volia fer maquetes variades. El que passa és que les maquetes d'edificis no són iguals que les catedrals. Les catedrals tenen més feina, porten més detalls, que al fin i al cap el que més ompli una maqueta són els detalls, i per això em dedico més a fer catedrals. Així veiem, per exemple, la catedral de Sant Salvador, la de Sant Petersburgo, en Rússia. Aquestes són les primeres
Aquestes guineas són les primeres que vaig fer, que vaig agarrar més per el colorido que tenen totes les de les catedrals de l'Este i edificis de l'Este, tenen un colorido diferent al resto de nosaltres, perquè si agarres totes les catedrals espanyoles o d'Europa són quasi totes iguals, té quasi el mateix colorido, quasi totes. Clar, segueixen un mateix patró base i este es crida més l'atenció per lo diferent que és l'arquitectura. El colorido que té és molt diferent. Així veiem la catedral de Sant Salvador, al costat la catedral de Sant Pedro i Sant Pablo. I una pregunta, Paco, veiem, tu utilitzes les noves tecnologies de manera bàsica, però les utilitzes per arrencar la feina, perquè anava a comentar-te, si això ho treballes a ull, fas un boceto en paper, però no, així tens, utilitzes la tablet. No, jo utilitzava primer la fotografia. Sí. S'agarrava i feia una fotografia, quan vas fer el carrer del Grau, que era el Grau i Gandia, agarrava fotografies perquè vaig anar al centre històric, a l'arxiu municipal, per informar de tot com anava Gandia antigament. Per ser fidel al a lo que era antigament, que per cert està ahí, en l'Escola Pia està una maqueta de lo que era Gandia. Sí. I arreu d'aquestes fotografies pues, anava ampliant-me-les i me les treia a escala. Després em van regalar la tablet, que jo no tinc ni idea de lo que és això, simplement sé passar el dit i buscar-les, i a raïs d'ell, pues ja, pues... Per exemple, aquesta foto? Aquesta foto, que és d'una catedral, que és de les últimes que ha fet. Sí. Tu ja veus la foto? Entonces, la foto de la façana frontal, ja, no? Si l'ampliem, pues veus que agarra i me trau més detalls que el que vas buscant, que això en la fotografia no ho pots fer. Sí. I d'ahir, pues, a ull, perquè cada ull, dic, bueno, pues vull fer-la un tamany de 80 per 80 d'alts, perquè totes no són iguals. N'hi ha edificis que són més estirats i n'hi ha que són més quadrats. Mm. I a raïs d'ahir, pues, jo ja vaig traguent i me la vaig escanejant i vaig... Perquè tu necessites de frontal, laterals i aèria. Exactament, exactament, perquè normalment les catedrals són una creu. Formen una creu quasi totes les catedrals. Sí. I entonces, si la veus de dalt, pues ja però no tens una idea de lo que vas a fer. Agarra la fachada i en l'escalímetro pues me l'escaneixa a lo que jo vull. O sea, que tens una base, però pràcticament avui és com treballes. Sí, jo pràcticament treballo avui. Jo no tinc ningú patró ni tinc res, perquè si ho vols lo gran i lo gust que vull fer-me-la. Si la vull fer gran, pues l'agarra l'escalímetro i la fas més gran. Anem fent un recorregut, si te sembla, Paco, per aquesta exposició que recordem durant els dies de falles, es pot visitar. Estàs així en el carrer? Ullargui 17. Ullargui 17, així en el Grau de Gandia. És fàcil, només passem al centre social del Grau de Gandia, el primer carrer que va a la dreta. Entrem i topem en este local que té aquestes obres d'art. Per exemple, Real Monasterio de San Lorenzo de l'Escorial en Madrid. Sí. És un edifici que està tret d'una foto. Ah. Molt de temps, per exemple, no sé si recordes, el temps més curt o el temps més llarg que s'està fent alguna de les maquetes que tens així? El temps més curt pot ser una d'aquestes, que té menys detalls i me tira pues, un mes i mig. Si ens agarrem a un altre, com és el Duomo de Milán, que ja té més... La tenim així, no? Clar, evidentment es veu. Esta... tarda, pues a mi tienes casi 3 mesos en fer-la. I a on treballes? Treballes així, en este local? No, així, ahí en el rinconet, i que tens ahí, que veus ahí. Ara acabarem en este raconet, on tens la catedral de Mallorca, que és on estàs treballant. Vamos, que et passes més temps així que en ta casa. Correctament, la moda diu que em deixa un llit així i em deixa a mi així dins. Anem, no sé, per exemple, la catedral de Santiago de Compostela, també una meravella, no? Ixa és de les primeres que van fer. Ixa també, el que passa que al ser molt antiga ja te falta de repintar una miqueta, que has de repintar-la antes d'obrir. Jo no sé si tu tries tu els edificis, el deixes aconsellar per la família, amics que el diuen, escolta, Paco, que podries fer esta o l'altra. Correcte. Jo no, jo si me'n tria alguna, per exemple, ara n'ha trobat una que és de Siena, i li ho ha dit a un amic que me la traga i ell me la trau.
O si no, molts me diuen, mira quina tinc així. Pues trau-me les fotos, jo me la buscaré i la faig. O sigui, que tinc obert a tots. Ah, sí, ja és. Igual de catedral que siga difícil, o que siga algo que tinga treball, que es viga, vale. Així tenim Bulgària, Catedral de Santa Sofia. És una meravella, Paco. Sí. Bueno, este també és bonica pel colorido que té, saps? Sí. Perquè estas cigarres, esta de sí de... De Ciudad de México, Catedral de la Asunción de la Santísima. Té una altra estructura. Són estructures diferents, que és el que busca perquè dona vistositat a les maquetes. I parlant de catedrals, no podia faltar la de la Pilarica, la catedral del Pilar en Saragossa. La de Saragossa. És que el que passa és que sí ve gent, perquè ho tinc obert així tots els dies. O sigui, sí poden vindre i sí venen tots els dies. I així, pues, de matí, pues, passa gent, passa de tots els puestos. I a lo millor ve uno i diu, no tinc jo la del Pilar, o no tinc jo la de Burgos, o no tinc la de Toledo, digo, pues, i, uno ve, i la de la Sagrada Família no està, dic, no, això és que no està acabant encara, això és que no l'acabem, no la farem. Vas apuntant, diguem, propostes i... Ah, ni jo ho vas fent, o sigui, més que res, o sigui, és que la gent mateixa entra així i va preguntant si no tens això o no tens aquella. Diguem, dic, és que en poc de temps no poden fer tant. Anem a seguir, Paco, per exemple, així tenim la Catedral de Notre-Dame, en París, que també és espectacular. I comentaves abans que tu adaptes l'escala diferent d'un a l'altre edifici per a que quede tot un poc homogeni, no? Són diferències, perquè si no hi hauria massa diferències si fora la mateixa escala, la de França, París, Notre-Dame. No, però això és igual que la de Burgos, esta i la de Burgos les vas voler fer més grans, perquè, no crec, les va veure més impressionant, tenen els detalls de les figuretes, i llavors perquè es veguera més, a veritat, però dic, vaig a fer les figuretes gran. Però no és que m'agrada més perquè siga més gran, sinó per vistositat. Perquè a mi el que ara estic fent ja és tot una escala ja, poc més o menys, que siguen igual. Efectivament. Bueno, veiem així, apartem-nos un poc perquè el nostre company Paco puga veure... La catedral de Burgos, no podia faltar. És que és fantàstic el lateral. Lo que té que veure és que estan per darrere i per davant igual. O sea que no és que sigui la cara només d'una catedral. No té el lado bonito i el lado feo, no. Si entres per dins, veus con la torre de pizza, està així, aquella també, estan totes treballades rodant. 360 graus. O sea, que no és que digues, me fas la cara i és la cara de la catedral. Treballes per davant, per darrere, per dalt, per baix i per els dos costats. Per això intento agarrar les fotografies per davant, per darrere i de tot. Bueno, seguint per així, clar, no només catedrals, tu comentaves, és el que més lluís de vegada, però l'Ajuntament de València, el nostre Ajuntament del Cap i Casal, també el tenim. I això no podia faltar. Això no podia faltar. Ahí veiem la... jo no sé si tu podries dir-nos quina és la teva maqueta, la que més estima li tens, la que més carinyo li tens. Podries triar-ho, és allò de... No. A qui vols més, al papà o a la mamà? Aquesta pregunta no es fa. Tot, no. M'agraden totes. Totes li ha agarrat el mateix carinyo. Perquè si entra molta gent, dic, no les veus? Dic, però no. T'ha fet propostes per a comprar? Sí, sí. I no? No t'ho has plantejat mai fer... No. Podries repetir-la, vendre-la i repetir-la? Podria repetir-la, no. No, no m'ha agradat mai. No. Vull una cosa per mi i en Pau. Preferim més regalar-la que vendre-la. Regalar-ne ha regalat. Així no és. Però no res més. Així tenim la catedral de Santa Eulàlia en Barcelona. És que estan tots els detallets i tot. Això és de la primera. Això no té detalls tant... No té tant de detall, però està guapeta també. Sí, així no és. Seguim, així la vistositat, no?, del que comentàvem de la part de Rússia. De Rússia. Monasterio de San Sergio. Sí, aquests són els coloridos que té tot el de Rússia i Polònia, tot el que sigui de l'est. No sé per què, igual que Xina. Sí, perquè Xina no m'ha pegat per fer-lo, però que hi ha Xina. Estils arquitectònics completament diferents. Palacio de Cibeles a Madrid. Ara veus això, el de Cibeles també, que és molt guapet. És també molt guapet. O la Basílica de Sant Pedro, també. I això... Arribem a la ciutat ducal. Pic. A l'antic, qui se caes en record del carrer que ho vas fer, per això, i se li dic més, i se està el que era l'Ajuntament Vell, el carrer de la Porquera, el carrer de la Presó. Veiem per ací, no? També allà darrere el carrer. Aquesta imatge recorda a moltes fotografies en blanc i negre
que vista respecte a l'edifici. Això era el que era antes, que ara aquest edifici era el que està ara, l'òptica o allò de sud. Sí, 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 efectivament. L'edifici que hi ha just al costat amb... Tenim la col·legiata. La col·legiata de Gandia. No podia faltar. I ser la col·legiata, que no me'l podia faltar. Això són els emblemes, no. Després tenim el palau, també. Clar. El palau... Però està tot ben estudiat per a que siga fidel, fidedigne a la imatge real. Claro. I això és... Aquesta és una de les maquetes que me vaig a guardar de quan vaig fer el carrer. Veus que el corxo és diferent. El corxo no és el mateix. Sí, sí. Està un corxo més rústic. I això és una de les maquetes que faig. Una de les cases antigues que hi havia... Ahir on està el varadero. Sí. Això era una de les cases que hi havia allí, antigament. Quanta història n'hi ha, si dius. Oh, mare, el Taj Mahal. Clar, també crida molt l'atenció. I el dia, bueno, per aquest costat també... És el que dia, que és tot el mateix, però està treballat per davant. Per la part de darrere, clar, venim de la part frontal i aquesta és la part de darrere. De la part de darrere... Està cuidat, treballat al mateix nivell. Està tot igual, igual, però jo te les poso més així perquè es veguem més tot. Així és. Bueno, i així tenim l'òpera Garnier en París, en França. És una meravella, n'hi ha una barreja d'estils molt rics, no? Tu t'imaginaves, quan vas començar a fer tot això, t'imaginaves del que anaves a ser capaç? No, no, la veritat. Anaves sorprenent, segons anaves fet? Sí, anava fent. Ostres, això ho ha fet jo. Per la gent que entrava i, bueno, i com pots fer això? Dic, pues no ho sé. La veritat, ho dic, que no ho sé, però mig, perquè ni això ni la meva dona, saps? Perquè a mi, que si no em veus, jo agarro un plat en calor i me cago en terra. Jo me cago, és que no puc. Eres capaç de treballar al detall i la minuciositat que és. M'has donat compte que jo tinc estrossi, jo no puc en això. Si embargo, així me quede i me quede clavat. Una bona teràpia. Pues sí, per mi sí. Bueno, així veiem les torres de Serrans en la ciutat de Gandia. Què vols fer ara? De València, vull dir. Això les vaig fer ara pel 9 d'octubre d'enguany, per la meva filla. Bueno, volia fer una maqueta per adornar i les vaig fer. Tot un detall. Bueno, així veiem fotografies, perquè hem de dir que abans de la pandèmia, en motiu de les falles, hem dit que tu eres de la comissió de la Falla Grau, en la plaça que tenim al costat d'on està el monument, allí tu vares col·locar les teves maquetes que es podien visitar durant els dies de falles. Bueno, allí eren maquetes, maquetes, però el que fem allí era l'engalament de carrer que portàvem tots els anys. I un dels anys últims va ser aquestes maquetes que era tot el que era Gandia i el Grau antigament. Les muralles que hi havia, les portes, això és de Sant... d'allà de Benirredrà. Sí. Que s'ho van emportar les canelles. Les esclaves. Les esclaves que ho tenen elles, el monument ixe és el banquetar elles. Sí. El vas donar i en papa elles també, perquè era gran ixe. I així veiem els tinglados del port de Gandia. Tot, les barques, les mejilloneres que hi havia antes. Ahí estava tot a Gandia, el que era antigament tot dins la muralla i fora les muralles. I ara, del 13 al 20 de març, tant de matí com de vesprada, es pot visitar així, estaran així, d'ací no eixiran, aquests dies, aprofitant els dies de falles per a visitar aquestes fantàstiques obres d'art. Seguim disfrutant, per exemple, este és la part trasera de l'Homo. Clar, este era en Milán. Sí, este és l'Homo de Milán. És una meravella. No el deixes racó per treballar. Però és que té que ser, és que les maquetes té que ser això. Clar. Quan més li poses, més detall li poses, més bonica te se queda. O sigui, que no tens que tindre pressa. I així, Paco, tenim... Este és un tros del material amb el qual fas, que sembla mentida, que de diferents planxes, com esta, que és suro, isquen aquestes fantàstiques maquetes. Este és el material que utilitzes. Este és el material en diferents dimensions, més gros, més prim, i treballar-lo, simplement treballar-lo a mà. O sigui, no n'hi ha màquina ni n'hi ha res. Tot és en un bisturí, un llapisera i corxo i a punt, i a treballar-lo.
I així no, pues, anem traient tot això. Què així, passa? Així veiem un poc alguna senyal d'alguna peça que... Perquè, clar, esta peça està tallada, són planxes més grans? No, sí, això són planxes grandíssimes. Mm. Sí, o trossos, però vale. Com tot això són a trossets menudets, clar, ja se va, en silicona vas apegant-lo i vas fent tota la forma que vulguis. L'únic defecte que té, pues sí, que si el toques així, te'l trenques en seguida. Entonces, ¿qué pasa? Que quan la gent producto entra, fràgil. És vist per ahir, és fràgil, per favor, no tocar. Sí, ahir n'hi ha un cartelet, però el que passa que sempre n'hi ha que li se'n va la mà. La curiositat. Sempre se'n va la mà i no és matera, és cartó, és corxo i el corxo és molt... És molt fràgil. Jo no sé si alguna vegada t'has vist treballant-ho, a lo millor tu imagina que tens així treballant i quan estàs ja pràcticament acabat o avançat, tens la torre... Ho trenques, no t'agrada i ho tornes a fer. Ah, ho has trencat a postres perquè no t'agrada. Perquè no m'ha agradat. Vull preguntar-te si se t'havia trencat sense voler. No. N'hi ha voltes que almenys comença i ve que aquesta torre pues, no té proporció. Com ja la tinc feta, la torna a trencar i la torna a fer. Perfeccionista. Sí. O si no, grans coses ben fetes. Sí, si no, a lo millor ve que no està el que jo vull, que a la medida, pues, trenca i la torna a fer. Fantàstic. Eres el teu propi jefe. Ningú té que manar-te quan acabar. Ni tinc pressa tampoc. Perquè esta és la de la Catedral de Santa Maria de Mallorca. I ara mateix, quan hem vingut, de fet, tens ahí els colors, perquè utilitzes colors, és el que va donar-li... Sí, rotulaors i llapisseres. Sí, no m'ha dit, però la llapissera crec que la deixa per baix o s'haurà quedat a la sarrimada. Ara estàs treballant en esta, veritat? Ara estic acabant, vaig acabar de pintar i fer les figures que falten així, si falten les figures, així també falten figures, menudetes, i a repintar-la tota i fer-la encara molt dures. Jo no sé si, Paco, podríem, vinga cap ací, però si podem veure un poc per la part de dalt per comprovar que realment està, el que dèiem, 360 graus, està treballada la maqueta, anem girant-la per ací, efectivament, per veure la part trasera també d'esta fantàstica catedral de Mallorca, que és una meravella. I clar, en este cas, jo no sé, molt minuciós, molt detallista el treball, com està la vista? Bueno, la vista, gràcies a Déu, que la tinc bé. Devo operar de cataractes dels dos ulls i me'ls han deixat bé. Ah, perfecte. No, sí. Nota, la prova la tenim així, que estàs fantàsticament de vista. Encara, gràcies a Déu, estem bé ara. De moment, l'edat que mos aguanta. Perfecte. Jo suposo que la teva idea és continuar fins a que pugues. Hasta que puga. Això, des de luego. És la meva il·lusió, el meu hobby. I jo, mentre puga fer-ne, aniré fent-ne. Quan no me capi, les tiraré per catar el penxar. O regalar-les, també. Perfecte, pues ha estat un plaer, Paco, moltíssimes gràcies per obrir-nos. Si se t'ha quedat alguna cosa per dir, vull que m'ho digues, tenim temps de tornar cap arrere, de dir o d'afegir? No, jo simplement pues, agraïm-vos a vosaltres d'haver vingut i que la gent pugui conèixer això. Ha obert el taller, el tinc tots els dies. El que passa és que aquests dies de falla estaré contínuament i els altres dies, doncs, igual estic, o me'n vaig, o no estic fijo, sí. Però obert està tots els dies. Quan la gent se'n vinga al Grau a fer una passejada, que caps de setmana se ve molta gent a passejar cap ací, i que s'acosten el carrer... Ho largui d'Essat i no resta a l'entrada al Grau. Això anava a dir, només accedim al Grau de Gandia, a la dreta tenim el centre social, passem la rotonda de la barca, que diem, de l'accés, està el centre social, a la dreta, continuem, com es diu el xalet que hi ha que està tapiat? Que és el terreny de Boronat. De Boronat, en la casa de Boronat, ese primer carrer, només passem el centre social, ahí està, este carrer, el número 17, i disfrutar, quan vinguin al Grau, passen per ací, que Paco els espera. I els dies de falles, sobretot, sí que estarà així, a Piñón Fijo, matí i vesprada. Sí, un plaer. Tots els dies, fins a diumenges i tot, poden passar. Que jo normalment estic a partir de les 10 o fins allà a les 2, estic així. O sigui que poden passar tots els dies, si poden. Moltíssimes gràcies. Enhorabona i gràcies per fer-nos esta visita guiada i deixar que mostrem esta exposició de maquetes, obres d'art, perquè són obres d'art, a totes aquelles persones que ens acompanyen. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per haver vingut i donar-me una miqueta d'il·lusió en això. Bueno, posem nosaltres el punt i final des d'ací, des d'esta sala d'exposicions d'obres d'art, maquetes fetes per Paco Orihuel. Ell està lligat a la falla del Grau
i vol compartir amb nosaltres, així és que aprofiten aquesta oportunitat per veure aquestes meravelles d'art, maquetes de diferents edificis. Nosaltres hem volgut dedicar el programa d'avui a aquest treball tan minuciós, detallista, així és que aprofiten. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.